com elegants i tot, Jo perquè sí, estic Lola. fent una foto aquí, Sí, que sent sí. penàtic. No, no, està... Molt bé, Estàs fent fantàstic. un vídeo del casteller. Sí? El vídeo dels castellers dels ossos ensucrats. T'atreviries a cantar-nos una Nadala en anglès? No. Molt bé, continuem a... No té sentit, ja sabeu que... Oh. Què passa? No. No Ah, vull, una no mica, let it vull. flow, let it flow.